Hola a tothom, em dic Eulàlia Tramons, ella és l'Aurèlia, i avui el que farem és un model tradicional de papiroflèxia que potser molts de vosaltres coneixeu, però com que el veurem en pinzellades de matemàtiques, potser el veieu d'una manera diferent. És el següent, el model Els quatre sabaters, que també té altres noms, Cel l'infern, menja, menja, que permet fer un joc, i posat a l'inrevés, el que pot ser és un recipient per guardar-hi coses. El que necessitareu per fer-lo és un paper quadrat, ja va bé de la mida del din A4, d'un din A4 feu un quadrat i aquella mida ja va bé, té uns 21 centímetres aproximadament de costat. I abans de fer-ho el que farem és una mica d'entrenament cerebral, utilitzarem el nas, les orelles i les mans, i per això amb polze índex ens agafarem el nas amb una mà i amb l'altra mà ens agafarem l'orella. I això sí, amb els braços creuats, i anirem intercanviant. Una vegada a la dreta agafa el nas, una altra vegada a l'esquerra. I així consecutivament. Molt bé, doncs quan ho hagueu practicat prou, anirem mans a la feina. Comencem doncs a plegar els quatre sabaters. Aquí tenim el quadrat i ara el posarem en aquesta posició. En aquesta posició jo us pregunto, quina forma té? Potser alguns de vosaltres diríeu que és un rombe i això ens permet establir una discussió interessant. En matemàtiques, una figura, per molt que la girem o que la canviem de posició, té el mateix nom, el seu nom no canvia. Per tant, o és un quadrat en els dos casos o és un rombe en els dos casos. El que passa és que els quadrats justament són de la família dels rombes i són un cas particular. Ja us formulo les primeres preguntes. La primera seria què tenen en comú els quadrats i els rombes? I la segona pregunta, què tenen de diferent? Us he posat un fitxer a la descripció del vídeo que us podeu descarregar per pautar una mica aquesta cerca, no? De diferències i coses en comú que tenen els quadrats i els rombes. Molt bé, ara anem a plegar els quatre sabaters. Portem un vèrtex a vèrtex oposat. Per això aguanteu bé el paper aquí en el punt on coincideixen i baixeu per la perpendicular, d'un costat i d'un altre. El paper que tingueu no cal que sigui d'un color diferent de cada costat. He agafat aquest perquè m'anava bé ara per plegar. Obriu, gireu 90 graus i repetiu l'operació. Aquests dos plecs eren necessaris per nosaltres perquè obrim, el que volíem era veure aquest punt del centre, no? Que quedés marcat. Si el veieu bé, cap problema. Si no el veiéssiu del tot bé per qüestions de llum o d'enfocament, podeu repassar-lo amb un puntet. I ara el que farem és portar un vèrtex al centre del quadrat. De fet, el que volem és portar els quatre vèrtexs al centre, però ho farem d'un en un, plegant i desplegant, perquè si no el paper acumula tensió i no queda tan bé. Obrim, girem 90 graus i repetim el procés. Aquesta cançó que està sonant és una cançó tradicional catalana que s'anomena Els quatre sabaters i que té també una dansa que es pot fer. I us convido que feu aquesta dansa a casa, a les escoles quan tornem a anar-hi, perquè ajuda també a la coordinació i té a veure amb el moviment que es fa després amb aquest joc amb els quatre sabaters. Molt bé, ara l'últim d'aquests vèrtexs que he plegat no l'obriré i el que us demano aquí és, seguint aquestes línies, els cecs que han quedat en el paper o seguint el contorn del paper, que em digueu quins polígons veieu aquí. Això seria la primera pregunta. Quins polígons hi trobeu? La segona pregunta és la següent. Per saber de quin polígon es tracta, és el mateix comptar el nombre de vèrtex que el nombre de costats? Seguim aquí plegant. En aquest moment, si voleu, podeu rectificar algun plec, si veieu que no us ha quedat del tot bé. I ara tombem el paper. Girem la truita. I ara, de nou, els quatre vèrtexs al centre. Comencem per un. Obrim perquè no hi hagi tensió. Un altre.
un altre. I un altre. Els tanquem tots. I ara el que farem és portar un costat d'aquest quadrat a l'altre costat, formant rectangles. Obrim, girem 90 graus i tornem a fer aquest moviment. Ara posem el paper cap per baix i el que ens interessa és que els 4 vèrtexs d'aquest quadrat es vagin a trobar al centre del quadrat però per sota. Amb polze índex anem pressionant a poc i els anem acostant els nostres dits al mateix temps que el paper i veieu que ja es va fent la forma dels quadres sabaters. Ara l'únic que hem de fer és girar el paper, agafem amb índex i polze, girem i ja podem posar índex i polze als forats i fer aquest moviment. Us convido aquí també que poseu nombres i a sota poseu missatges. A mi el que m'ha agradat així durant el confinament és posar missatges que em fan pensar en coses que a mi m'agraden, de llocs o en coses que m'agrada fer. I per acabar em permeto jugar amb vosaltres. Vaig a pensar un nombre, el número 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aquí tinc 2, 5 o 6. I com que m'agraden més escenars, el 5 que és un nombre primer, em quedaré en el 5, i diu danses tradicionals. I això ja em fa pensar en una cosa que a mi m'agrada. Espero que hagueu passat una bona estona i moltes gràcies per veure el vídeo. Ja sabeu, si us ha agradat, podeu donar-li el like, compartir i si voleu enviar comentaris amb el hashtag plegant amb l'Eulàlia i etiquetant-me, jo podré veure tot el que m'envieu. Moltes gràcies i fins la propera.